Passen 2 minuts de les 9 del vespre i obrim el nostre espai informatiu amb una notícia que ha commogut a França i a tota la comunitat internacional. Aquest matí, dos encaputxats han assaltat la seu de la revista satírica Charlie Hebdo, fortament armats, i han acabat amb la vida de 12 persones i ferit a 11 més. Aquest atemptat ataca directament a un dels pilars de la República Francesa, com és la llibertat d'expressió. Amb molta indignació s'han mobilitzat grans grups de ciutadans per condemnar els fets sota el lema Je suis Charlie i per recordar als treballadors que per fer la seva feina van ser massacrats. Poc després que es coneguessin els fets, hi ha hagut reaccions des de diversos organismes polítics de la República Francesa. El primer ministre Manuel Valls ha convocat un gabinet de crisi, que segons fonts franceses feia mesos que esperava un atemptat en territori francès, i el president François Hollande s'ha desplaçat fins a l'escena dels fets per parlar a diversos mitjans de comunicació. Rassemblons-nous face à cette épreuve et nous gagnerons, car nous avons toutes les capacités de croire en notre destin et rien ne pourra nous faire fléchir de la détermination qui est la nôtre. Rassemblons-nous. Vive la République et vive la France. Unim-nos davant d'aquesta prova i guanyarem, perquè tenim la capacitat de creure en el nostre destí i res podrà fer que ens dobleguem en la nostra determinació. Unim-nos. Després d'aquest atemptat, la comunitat musulmana també s'ha unit a les manifestacions per condemnar aquest gest d'islamisme radical. Aquest grup religiós, molt nombrós a França, té por que aquests fets creïn un sentiment en contra de tots els musulmans de l'estat francès. Partits d'extrema dreta com el Front Nacional de Marine Le Pen estan guanyant seguidors amb un discurs molt proper a la xenofòbia i la islamofòbia. Després de la seva victòria a les eleccions europees, els musulmans temen que aquest discurs s'estengui per tota la societat. Ara entrarem en matèria econòmica. La caiguda del preu del barril de Brent fins a arribar a ser pagat per menys de 50 euros, unes xifres que no es dataven des de 2009, podria ajudar a la recuperació dels països on la crisi ha causat més danys a l'economia, fent més fàcil les exportacions. Però aquesta baixada del preu del petroli provoca la baixada de tots els preus del mercat. Per tant, l'efecte contrari a la inflació, la deflació. Aquest fet està creant una preocupació als líders de la comunitat econòmica europea, ja que si es prolonguen aquestes baixades de preus, es podria tornar a una aturada parcial de les economies europees. El procés sobiranista a casa nostra comença a crear desavinences entre CiU i Esquerra, els dos grans partits que en porten les regnes. Artur Mas acusa Oriol Junqueras de bloquejar les negociacions i li retreu que a dia d'avui no hagi acceptat cap de les propostes que el seu partit li ha fet, encara que confia en poder arribar a un acord. Arribar a acords s'ha de moure fitxa, sense renunciar a allò que és fonamental, però s'ha de tenir aquesta actitud d'una certa flexibilitat. L'acord és perfectament possible. I si finalment no fos així, cal tirar endavant perquè aquest procés, òbviament, no es pot aturar. El president Mas ha posat com a data límit la setmana vinent per consensuar un avançament electoral. Per la seva banda, PSC i PP acusen els dos líders d'actuar amb fins electoralistes i els exigeixen un canvi de prioritats. Iniciativa demana als republicans que deixin de negociar amb el partit de les retallades i s'uneixin a ells per crear una gran coalició d'esquerres. Una veu inconfusible que demà, 8 de gener, hauria complert 80 anys, però el rei del rock va morir als 42 a la seva casa de Memphis, deixant enrere una vida marcada per l'èxit i els excessos. Elvis Presley va néixer l'any 1935 al poble de Tupelo, a l'estat de Mississippi, i va viure una infància marcada pels problemes escolars, fins que la seva família es va mudar a Memphis. Als 11 anys li van regalar la seva primera guitarra, tot i que no era el regal que ell volia, la va començar a carregar tot arreu. L'any 1954 va gravar el seu primer disc amb només 19 anys, però va ser 2 anys després quan el 27 de gener de 1956 va sortir a la venda Heartbreak Hotel i a l'abril ja havia venut més d'1 milió de còpies. El seu èxit només es va veure interromput quan va ser criat a fer servei militar i criat a files posteriorment a l'Alemanya de l'Est, entre els anys 1957 i 1960. Es va casar l'any 1967 i es va divorciar el 72. Aquesta separació el va fer caure en una depressió de la qual mai va sortir. L'any 1973 va ser emès per primer cop en la història un concert via satèl·lit. Va ser l'actuació d'Elvis a Hawaii i es calcula que va ser seguida per aproximadament uns 1.500 milions d'espectadors. Elvis va morir un 16 d'agost de 1977, deixant enrere un gran llegat musical, sent considerat el rei del rock. Arribem al temps d'esports, quan s'estan disputant els partits de l'anada dels vuitens de final de la Copa del Rei. A hores d'ara juga el Villarreal-Real Societat amb un avantatge per 1-0 dels groguets, i el derbi madrileny entre l'Atlético de Madrid i el Real Madrid continua amb un momentani empat a 0. Aquesta nit també es juguen a les 10 dos partits més, l'Almeria-Getafe i un atractiu València-Espanyol on els de Sergio González intentaran donar la sorpresa més talla. Més informació d'aquí una hora. Bona nit.